Déu meu, el ets tu. Ets qui? Veient vaig pujar, poc a ara. Greix aquell tot, pastaràs que pasta tu. Tu me factes i tots, vits els i. Matusser, fer, teu el amb i. Esbarcers i romagueres, llardosos cabells, els feixaven et. Pàmpols i sarments de comptes per i. Estret, que es queia quitó el. Atrafegats, ronc, algun. Despatxaven et o. T'ignoraven pots però, feien el sobre, altres els preguntes feies. Territoris, gaires, per, estès sagi culte teu el que. Dir, pot, es, no, i, teu, honor, en, temple, un, mai, aixecat, a, no, ningú. Predilecció, tenen, pocs, qui per, déus d'aquells ets. Descalços peus els, volcar de fargala, mans les amb greixos, entre mesclaves. Vist, té, matí, aquest. Aquest, matí, té vist. Entre mesclaves greixos amb les mans, a la farga de volcà. Els peus descalços, ets d'aquells déus per qui pocs tenen predilecció. Ningú no ha aixecat mai un temple en honor teu i no es pot dir que el teu culte s'hagi estès per gaires territoris. Feies preguntes als altres sobre el que feien, però tots t'ignoraven o et despatxaven algun rom, atrafegats. El qui tot es queia estret i per comptes de sarments i pàmpols et feixaven els cabells llardosos, romagueres i esparcers. I amb el teu fer matusser i els dits torts i tumefactes, tu pasta que pastaràs tot aquell greix. Ara, a poc, ja ho vaig veient qui ets. Tu ets el meu Déu.